però eh, la gent que, que, que estan pel sí, per una independència total, tenen uns arguments, posen uns arguments damunt de la taula, que és el maltractament fiscal, la llengua, un assetjament moral, eh, alguns n'hi diuen bullying, etc etc. En canvi, els que estan pel no radical, quina alternativa tenen? No volem.